Hola a totes i tots. Des de l'àrea d'Educació de Diputació de Barcelona us volem presentar aquest catàleg de l'any 2024, principalment, com ja sabeu, una eina de suport als ens locals en aquelles línies estratègiques que són tan necessàries per al desenvolupament d'aquelles polítiques que tenim competencials als nostres municipis. Ja sabeu que són 15 recursos, 4 econòmics, 5 de tècnics i 6 de materials, amb els quals esperem poder donar resposta a totes aquelles necessitats que ens traslladeu des del món local. Diputació, en aquest sentit, ja sabeu que volem fer aquest acompanyament, volem estar en col·laboració permanent amb els ajuntaments del territori i, el que és més important, volem formar part de les solucions i donar resposta a aquelles necessitats que ens traslladeu a mesura que anem fent aquestes visites pel territori. Sí, el Catàleg 24 vol incidir en la qualitat dels recursos educatius dels municipis, sobretot amb la governança i la planificació estratègica, reforçant els equips polítics i tècnics, amb l'escolaritat equilibrada que es doni a nivell de barris i municipis, ajudant a l'orientació de l'alumnat i a les transicions educatives, amb un especial èmfasi al benestar emocional de les joves i els joves, i donant suport, com sempre, als centres que són de titularitat municipal. Tot això ho farem amb l'ajut del nostre gran equip que està al vostre servei i que us ajudarà amb tot el que requeriu del servei de suport als municipis.